fa és que retrasaria molt més tot aquest procediment. Per tant, com el que volem és que el centre de dia estiga posat en marxa i això fan falta, són moltes situacions les que tenen que complir-se per a poder avançar en aquests temes, hem van buscar terreny que fora dins de la zona urbana del poble, que tinguera possibilitat de que poguera tindre un jardí i que fora de la forma que al final el que ens interessa és que el projecte del centre de dia sigui el més amable possible per a que la gent que tingui que estar allí pugui viure i pugui conviure de la forma més pacífica i més tranquil·la possible també. Alguna qüestió més? Sí, per lo que dius del carrer Barranc, el que jo dic és el mateix carrer Barranc, si és on està el bancal de Nonato, és el que és on estan els ferrers de Miguel Ángel Sant. Això és Portal de València. Això és Portal de València. Portal de València, dos cases més en amunt està el bancal de Nonato i que té una paret i d'ahir està la carretera, està lliure, està urbanitzada i està tot. I després el que és la part de dalt del poble, d'on està la creu i tot això, això també està tot urbanitzat. Però bueno, que és una altra opció, el que jo dic és que no n'hi ha més en el poble que això, és el que dic, ja està. Alguna qüestió més? Sí. Per anar acabant, Mariano, no és per atacar, és que vosaltres, com bé sabeu, tenim accés al registre d'entrada i eixida y soles han visto un requerimiento al candidato propuesto de la documentación necesaria para adquisición de bienes a título oneroso por procedimiento negociado con un único adjudicatario. Asunto, creación del centro de día. Soles hem vist a esta persona que se li ha demanat este tipus de documentació. No és que tinguem fijació, al contrari, el que ha dit el portaveu adjunt del Partit Popular, que per cert, senyor alcalde, rectifique dient que som la màxima representació com a grup polític en aquest Ajuntament. Això queda més... Li vaig a fer una matisació. La màxima representació de l'Ajuntament és l'alcalde o l'alcaldessa sempre. Vostès poden ser el grup més votat. Efectivament. Però no és el mateix. La màxima representació de l'Ajuntament és sempre l'alcalde. El grup més votat. Vale. I Mariano, ho han fet simple i llanament per això. Demanem, el normal és que des d'este grup diguem que olé perquè es faci al centre de dia perquè tots ho portàvem en el programa electoral. Però demanem, per què només se li ha demanat a una persona, en aquest cas vinculat i no han vist que se li ha demanat a més persones, o se li ha demanat a més persones? Com que comentava Elio, estava programat en un principi de fer-se allí tant en la creu, que també és un puesto nou. Nosaltres l'únic que volem és que confiem en els tècnics que tinguin que elaborar aquest projecte en quant a temes de seguretat i de més. I, senyor alcalde, no mescle el Ministeri en tot això perquè no té res a veure. Tots sabem que la carretera continua sent del Ministeri fins que la cedisquen a l'Ajuntament en unes condicions que es puguen arribar a un acord d'interès pel poble, però de moment Foment, així, en este pleno, en esta qüestió, no té res a veure. I si em permetís, continue, ja que així la paraula, o en este cas l'organisme de Foment, fent al·lusió al Consell Agrari Local que van celebrar el dia 7. Varen proposar per part de persones d'este grup que convidara a una persona de Foment que poguera explicar com anava a quedar el projecte de la conducció de les aigües, i la pregunta és, senyor alcalde, vostè s'ho va apuntar per fer la gestió, vostè ha convidat ja a Foment perquè vinga a explicar tant als membres del Consell Agrari com al poble en general com va quedar aquesta conducció d'aigües, per què s'ha fet aixina, i crec que ho explicarà molt millor que vostè ho va explicar en aquest moment perquè tenia vostè la seva versió i jo tenia la meva, i per això vam proposar que convidaren a Foment perquè ho explicaran. I això és la següent qüestió. Ja està? Sí. Bé, començaré pel final. A veure, és que li torno a dir el mateix. Vostè és com si es creu que
obre la boca, parla i se té que parar el món. Aquest Ajuntament té moltes coses que té que anar harmonitzant i que, evidentment, jo li vaig dir que tenia la meva paraula, que, evidentment, ja m'agradaria a mi que vinguera algú del Ministeri o de demarcació de carreteres i que explicara com anava a quedar-se aquest projecte. I ho faré. Altra cosa és que hagi pogut tindre disponibilitat, o bé jo, o bé la persona que se tinga que encarregar d'això, a fer aquesta comunicació o no. Que jo sàpiga, a dia d'avui, no sé si està o no, però és que li torna a dir el mateix. És que vostè és com si tingués que parlar i pujar el pa. I el món es paralitza perquè la senyora María José Penades ha demanat qualsevol cosa. Mire, no. Este Ajuntament funciona, ha funcionat i funcionarà, estiga vostè o no estiga vostè. Per tant, ja li dic, si té la meva paraula de que jo vaig a fer aquesta petició, no fa falta que se preocupe que aquesta petició se farà. Ara, que vostè en aquest Consell Agrari al·legarà una versió diferent en totes les reunions que ha tingut aquest equip de govern per el tema del desviament de les aigües i que vostè diga que vostès han tingut una reunió, doncs ja li ho vaig dir en el Consell Agrari i ja que vostè ho trobo així, doncs li ho torna a repetir una altra vegada. Aquest Ajuntament des del 1 d'octubre de 2016, si no recordo malament, es van reunir amb la presidenta de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer dient-los ja el que pensaven que podia passar, perquè ara com els diners llaurats. I així no va passar el 9 de desembre de 2016. I a partir d'ahir hem tingut moltíssimes reunions, moltes d'elles, moltes vegades en els mesos de febrer i de gener, de febrer i de març, moltes vegades en dos organismes diferents per a tractar el mateix tema. Així que, vamos, és que al final, és de veres, és que dona una sensació. I respecte a lo de carreteres, jo crec que no m'escolten el que dic o no me volen atendre el que estic dient-los. Estic dient-los que la connectivitat del poble en la carretera o de la carretera en el poble ha de ser arreglo a les necessitats que tinga el poble. I per tant, igual que abans, fa molts anys, el carrer Raquel Pallà tenia entrada, o sigui, s'entrava des de la Nacional 344 al carrer Raquel Pallà, doncs en aquesta línia en la que he fet jo el comentari que he fet, que després el demarcació de carreteres tindrà que pensar si és més correcte fer-ho d'una forma o fer-ho d'una altra, o conforme corresponga. I torno una altra vegada en el centre de dia. Els terrenys que el senyor portaveu adjunt parlava sobre el portal de València tenen una limitació d'espai importantíssima, sobretot perquè el creixement que ha de tindre ahir, la parcel·la és molt més xicoteta, l'altra perquè evidentment ahir en el pla general se dissenya una plaça per a que d'alguna manera s'afavorisca la urbanització lògica i normal del poble, i l'altra perquè en el moment en què l'autovia passa per l'altre costat del poble, el poble té que pensar-se en quina línia té que créixer, que evidentment si ara està l'autovia no va ser cap amunt, evidentment tindrà que mirar cap al Bogalari i de més, i per tant creiem que això és una de les zones que probablement tinga major facilitat d'urbanització de cara al futur. La resta de solars que hagin pogut estar mirant sense entrar a més, evidentment, si hi ha solars de propietaris privats en els que, quan hem parlat amb els propietaris per a veure si vendrien alguns d'eixos solars a l'Ajuntament, ens han dit que no el vendrien, evidentment l'Ajuntament, com el que vol, és no tindre ningú conflicte social, perquè no vull demanar ningú tipus d'expropiació sense que sigui necessari, i si n'hi ha alternatives, es busquen aquestes alternatives, és exactament el que s'ha fet. Per això vostès, quan demanen l'expedient, veuran que, conforme deia la senyora Penades, fica com a únic espai i aquesta parcel·la, precisament perquè té més metres dels que necessitem. L'altra perquè té un terreny al costat que pot estar classificat com a ajardinament i que damunt li assegure que les vistes són... Si no hagués sigut per això, no haurem anat d'una forma tan concienzuda, precisament perquè pensem que la gent major no se trata de fer un centre on no n'hi hagi jardí o on no pugui haver jardí i on puguin estar passejant d'una forma més tranquil·la, i l'altra perquè pensàvem que la imatge, el capurutxo del campanar, de l'ermita
bonita i de més, doncs evidentment és una imatge molt més agradable per a que la gent major en els últims anys de la seva vida recorden allò que han viscut sempre, i ja està, i això és la decisió per la que s'ha pres sobre això. Val? Alguna qüestió més? L'últim bé. Ja no sols a la senyora María José Penedès, sinó també al resto de consellers, li pegaria que no insultara, encara que tinga raó de fer-ho, o crea que té raó de fer-ho, que no insultara a ningú dels consellers que estem així, que siga María José o siga qualquiera, que no igual que siga d'aquella banca que de la que siga. Crec que no estem així per sentir que ens insulte, ni maleducada és un insult, i no sé quin altre és el que ha dit, i no anem a aguantar-li això ni un altre dia més. Jo vaig fer 2 voltes i el que l'ha molestat, i aquesta volta l'ha molestat ja per segona volta, la tercera no l'ha molestat més. Ens plantarem i se n'anirem, i es quedarà vostè i els seus amics. Mira, jo no vaig a parlar-li d'amistat a vostè, això és una qüestió personal que cadascú té que regular en la mesura en la que consideri. Jo no li he faltat el respecte a ningú. El que he fet ha sigut contestar a una falta de respecte i diguent-li la mala educació que té un regidor d'aquest ajuntament en el moment en què se planta així en tota la supèrbia en la que s'ha plantat. I això ho dic i ho diré conforme corresponga. I li torno a dir, vostès poden decidir alçar-se quan consideren, perquè de fet no seria la primera vegada que ho fan. Ara, això no voldrà dir-me vostè com té que regular jo el plenari. Si a mi se me falta el respecte o se li falta el respecte a qualsevol altre regidor, evidentment ho faré. I si se me falta el respecte perquè se me planta com si fora no sé què vol fer en aquest sentit, evidentment és una falta de respecte. I això per a mi és una falta de mala educació, és una mostra de mala educació. I ho dic així i ho diré conforme corresponga. I ja està. Alguna qüestió més? Doncs molt bé, s'alça la sessió.